Benvolgudes famílies, des de l'Institut de Taradell comencem un nou curs, 21-22, amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Això sí, sense oblidar que estem encara en un context de pandèmia que ens obliga a mantenir algunes de les mesures previstes al curs passat en el pla d'obertura. Esperem poder comptar amb la vostra col·laboració per garantir la màxima presencialitat durant aquest curs. A continuació podreu veure un petit vídeo amb els punts més destacats del pla d'obertura d'aquest curs. Aquest curs, l'obertura del centre es realitzarà a les 8:15 per tots els alumnes i l'inici de les classes serà a les 8:20, mitjançant les següents entrades. La sortida del centre s'efectuarà pel mateix recorregut. Els alumnes continuaran en grups estables i dins del recinte és obligatori l'ús de la mascareta i del gel hidroalcohòlic, el qual es trobarà en dispensadors a les aules i per tot el centre. A més, seguirem amb el protocol de ventilació de les aules per tal de minimitzar el risc de contagis. Aquest any, l'esmorzar es farà al pati exterior, on cada grup classe disposarà d'una zona delimitada. A l'acabar d'esmorzar, l'alumne s'haurà de tornar a posar la mascareta i podrà moure's per tot el recinte. Tot es fa fosc, no tinc por, si tu estàs...